Esclar, aquest és el perill, no? Si ja tinc tants diners, per què haig d'estudiar? Hi ha molts futbolistes que després tenen problemes econòmics i de realització de vida, perquè clar, als 35 anys s'han de jugar, són joves i no tenen absolutament cap mena de professió, per tant cal estudiar, cal estudiar. Bé, arriba l'hora de la veritat, els nens llancen preguntes com si fossin pilotes i els nostres convidats doncs es toca encaixar-la i encaixar-les bé, les pilotes aquestes i... Que vagin venint. anar contestant. Comencem pel Pol. Va, Pol. Manel, cobres el mateix d'un jugador del Barça? Oh, no, mira usted, esta pregunta era para el señor Rajoy, ¿eh? No. Si cobra el mateix, home! Molt bona, Pol! A veure, no sé com estan les coses, però crec que el Ronaldinho cobra una mica més que jo. Una mica, Molt bé, anem per l'altre nen? Endavant. Saura, tu qui creus que és el millor jugador del Barça? El millor jugador del Barça? El Ronaldinho segur. El Ronaldinho, tot i que aquesta temporada té moments difícils, però és el Ronaldinho segur. I el Juli? Saura... Home, es diu senyor Saura. Senyor Saura. No cal que diguin senyor Saura. Els vostres fills li diuen tiranosaure? Els nens del conseller crec que són grandets ja, no? Jo tinc un fill que es diu Danisaura, perquè jo tenia un besavi que era un dinosauri. Es diu Dani Saura? Daniel Saura. Daniel Saura. Dani Saura. Sí, d'acord. Un arbre genealògic dels dinosauris. Però perquè veig que encaixa vostè, diguéssim, la pessigada del sentit de l'humor molt bé. Home, faltaria més. Faltaria més. Tenim un altre Pol, va. Manel. Hola. Quan vas a Madrid, se't fiquen amb tu perquè ets del Barça? Clar, tu treballes a Madrid. Una mica sí, Pol? Depèn de les setmanes et venen a buscar. Hi ha molta gent que si el Barça ha perdut o el Madrid ha guanyat, què? I esta setmana que no dices nada? Però si no, som nosaltres els que els piquem bastant, perquè el Juanra també és català i aleshores quan ha guanyat el Barça o el que sigui, fins i tot fem bromes que anem més enllà i diem que els envairem nosaltres. Quanta gent acaba agafant el pont aeri cada setmana de Catalunya i va a Madrid? Sí. Com tu deus trobar-te un grapat de gent cada dia amunt i avall, no? Sí. El que és xulo quan et toca viatjar tant és que acabes trobant-te... És a dir, s'acaben caient els tòpics a terra, hi ha molta gent que coneix perfectament la realitat d'aquí, que no hi ha una societat en conflicte, que no hi ha ciutadans de segunda aquí, ni aquestes coses que a vegades s'expliquen, i jo crec que el que hi ha és molta normalitat i molt retard també el pont aeri, aviam si ho arreglem. A l'aeroport, Això com ho tindrem? Això està fet. Això està fet? Això amb un parell d'anys, abans d'un parell d'anys tindrem la gestió junt amb el govern central de l'aeroport. És el més optimista del govern, Però sempre després es compleix el que dic. Em vaig passar 3 anys que tothom deia l'Estatut, no tindrem Estatut. Jo estava aquí sol dient, sí que en tindrem. Ja n'hem tingut Estatut. D'aquí un parell d'anys compartirem gestió de l'aeroport de Prat. Espero que abans. I l'AVE arribarà? Bueno, aquesta pregunta és compromesa perquè dintre d'un temps no la podran treure. Escolti'm això, per descomptat. A mi em va fer una putada el Maradona, perdó, pel vocabulari. Per què? Però el Barça anava a l'hotel Vallvidrera a concentrar-se i jo era un xinorri quan el Maradona jugava al Barça i li vaig dur una pilota i Diego, haz algo con el balón. I el Maradona va agafar la pilota i a la carretera de Vallvidrera la vaig xutar cap avall, diu, vete a buscar-la. Ho prometo. És a dir, no ho he superat. Des d'aleshores que hi ha un miro diferent. Quan em pregunta, què t'agrada més, el gol del Messi o el gol de Maradona? El Messi! La vas trobar la pilota o què? Sí, però una cursa fins a Barcelona, pràcticament, I suposo que el conseller Saura va disfrutar el gol del Messi de fa una setmana com els grans gols del Maradona, no? L'han comparat amb el Pibe, també vostè ho creu? Bueno, el Messi comença, té totes les característiques per ser-ho, però ho ha de fer encara, i evidentment era un gol que ràpidament tothom es va comparar amb el Maradona. A mi el que m'agrada molt del Messi és que és molt difícil prendre-hi la pilota perquè la porta sembla a sota just, no la porta a 1 metre, no? I a més té una força terrible perquè fer aquell recorregut que va fer arriba a ser esgotat, no? I per tant el Messi pot ser un gran jugador però encara ho ha de fer,
Juguem ara a la segona part de la roda de premsa. Comencem? Com vulguis, Bonica. En qui preferiria veure un partit del Barça? Amb el Montiel o amb el Maragall? Aquesta és bona, Tu a qui estimes més, el teu pare o la teva mare? Montilla és la mama? Ho has tret a la boca! Ell havia de preguntar. No, jo no, però jo és que em trobo com ells. Trobo que és que ha rematat molt ràpid perquè estava pensant exactament el mateix. Qui és la mama i qui és el papa? I l'Oriol, què vol preguntar, Oriol? Manel, Digue'm. m'invites al rei d'Espanya o a qui vulguis? Oi? M'agrada molt això de o a qui vulguis, Però va, si la petició és el rei... Amb el rei us heu vist últimament o no? Conseller? Fa un parell de mesos o 3 ens vam veure. Per parlar de l'aeroport? No. Hombre, Juan, arréglamelo, que si no, y a mí también me pilla el retraso, ¿no? ¿O no? S'ho hem d'arreglar, Ell té retards, també? Ell té Li vam retard? contestar que tingués que fer servir la seva influència. Daniel? Saura, t'agrada el Zapatero perquè és del Barça? Bueno, tots els del Barça m'agraden, tot i que hi ha gent del Barça que no m'agrada gens. Però prefereixo que el president del govern sigui del Barça que sigui del Madrid. Pràcticament sempre els presidents han estat del Madrid. I per tant que hi hagi un president que sigui del Barça està molt bé. Està bé. I a casa del conseller què passa el dia de partit? A vegades pizzas també. Esclar. Pizzas. Jo m'he quedat pensant amb el rotllo... Vols dir, Júlia, que Déu no és del Barça? Hi ha raons, llargues temporades per pensar que si més no ens ha fet patir una mica, no? Vull dir, a veure, abans ho teníem més fàcil perquè Joan Pau II era soci del Barça. Ah, no ho recordava, això. El va fer soci del Barça? Tot i anar de blanc i tal, Núñez el va fer soci. Però Ratzinger crec que encara no li hem donat el carnet, de manera que ens falta alguna connexió i potser ja ampliem, no? Perquè ara ja hi ha molta globalització, hi ha diversitat i tal, vull dir que potser que obrim altres sucursals per aquesta recta final de Lliga, no? No només el catolicisme, altres religions, el budisme, l'islamisme... S'atreveixen a fer una mica de porra de cara al partit de la setmana vinent? Amb qui juga el Barça diumenge, aquest cap de setmana? Amb el Levante. Amb el Levante? Juga el Barça? El Levante. 3-0. 3-0. 3 és molt optimista. 0. Va, Manel, que després diumenge a la nit podrem fardar, va. A veure qui ha encertat més. Si ho penses tan malament... 5-1. 5-1. 5-1 i 3-0. Molt bé, el partit que el Barça ha jugat a Egipte ens ha impedit tenir al plató alguns dels seus jugadors, però haig de reconèixer que el conseller Joan Saura i Manel Fuentes han estat dos convidats de primeríssima divisió en aquest dia del nostre comiat del Nom Ranyis, perquè és el nostre comiat fins al mes de setembre. Però tornaràs? Era un dia... sí! Tornaràs? Home, tornaré, saps per què? Perquè l'afecte i l'audiència que ens han regalat els nens ha estat tan generosa que no podem fer una altra cosa. Al setembre? Gràcies, conseller. Gràcies, Manel. Gràcies, Júlia. Fins aviat. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies. No sé, hem de dir Nom Ranyis? No. No. Adéu-siau.